treballadors socials, bé, a mi m'agrada englobar-ho en la globalitat, no, dels professionals de l'àmbit dels serveis socials. Nosaltres som, diguem-ne, la peça clau sobre la que se sustenta els serveis socials de Catalunya. Sobretot el que fem és atendre la gent en situacions doncs d'emergència social i també en situacions que requereixen la nostra protecció, la protecció de l'administració. Llavors el que fem és tant atendre la gent com també una feina de gestió, que vol dir doncs fer tot allò de reunions amb professionals, fer els informes o les gestions amb diferents administracions, departaments i reunir-nos amb famílies i amb aquells agents que calgui, per resoldre o intentar minimitzar la situació, l'impacte de la situació de les persones que viuen, que normalment doncs, solen ser situacions extremes. Així com ha anat evolucionant tot el sistema de serveis socials, ens han anat augmentant en funcions, en responsabilitats i han anat creant nous serveis, no s'han adequat gens les condicions de treball, que jo podria dir fa 30 anys amb les que vaig començar, amb les especificitats que tenim com a col·lectiu per poder exercir amb la nostra feina, inclús per poder tenir millor salut i també seguretat. Tenim una manca de reconeixement molt important en relació amb altres homòlegs o altres col·lectius del sistema de benestar, com poden ser mestres o com poden ser també els professionals de la salut. Nosaltres normalment estem, per exemple, en els sous de les administracions, som els tècnics més baixos, no, de l'escala, per aquest manca de reconeixement. No? Llavors, això fa també que tinguem una situació, no, de precarització, quan inclús s'externalitzen serveis, no, que acabem tenint doncs, professionals de grau que ratllen el mileurisme. No? Llavors, una de les condicions que pensem que és primordial i que inclús el propi Departament d'Acció Social va apostar per primer de tot reconèixer era dignificar la professió en matèria retributiva, doncs reconeixent les nostres necessitats, tant el salari bàsic com aquells aspectes que haurien d'anar reconeguts, no? I inclús va posar un sou, base mínim per a tots els professionals que com a mínim haurien de cobrar això, i a l'hora de quan transfereix aquests diners a les administracions, inclús s'incompleix a l'hora de pagar-lo, que moltes vegades ens paguen per sotes i destinen parts d'aquests diners a pagar despeses de, bueno, de local o altres aspectes, no? Que el que denoten doncs, és també aquesta manca doncs, de reconeixement i de, bueno, de legitimació del col·lectiu, de la nostra tasca que fem. A nivell assistencial el que ens ha passat és que sobretot arran de la crisi, no, s'han mantingut unes ràtios que són les de fa, doncs, bé, quan ja es va fer la llei de serveis socials, ja eren d'uns anys anteriors i no s'han augmentat amb efectius. Evidentment això hem tingut una puja de la pressió assistencial, un augment de la demanda, que juntament amb una retallada de recursos i a més, havent de rebre i atendre la gent que pateix les conseqüències d'altres departaments sobre els que pròpiament nosaltres no podem decidir, com poden ser d'habitatge, com poden ser de manca de treball, com poden ser de pobresa energètica, no? El que ha fet és que ens ha pujat tota aquesta pressió assistencial, ens ha pujat el nivell d'estrès, no? I a més també a nivell de ciutadania, no? El que genera és que quan tenim manca de recursos i podem dedicar poc temps a atendre la gent i a més les respostes que reben doncs potser no són les que esperen, són insuficients, arriben tard o no són les adequades, les que els hi solucionen. Sí que és veritat que s'augmenta un nivell de crispació entre la ciutadania que el que fa és que focalitza en nosaltres la cara visible de l'administració i ens aboca amb tota la frustració i la desesperació i de vegades acabem tenint reaccions doncs, agressives o violentes cap a la nostra persona, visquent-ho amb impotència i sense massa, massa solució, perquè tampoc tenim massa acompanyament en tot el tema de riscos i seguretat i el que és el tema de salut en el treball. Com a col·lectiu, nosaltres ens hem de poder créixer i desenvolupar amb les nostres necessitats específiques, igual que els nostres homòlegs d'educació
i de salut. Hem de poder tenir detectades les nostres necessitats per poder fer unes negociacions d'unes condicions de treball adequades per al nostre exercici. Que també tingui en compte no només el poder desenvolupar la feina amb qualitat assistencial, que vol dir que si nosaltres, que som els professionals, podem fer bé la feina, estem atenent amb major qualitat, sinó que també puguem tenir cura de la nostra salut, en el sentit de que també som una professió en què tenim uns riscos específics que s'han de poder detectar i avaluar, igual que les necessitats de condicions de treball. A partir d'aquí, també fer plans de prevenció que no siguin només genèrics, sinó adequats a les nostres necessitats i protocols del que són la seguretat per tenir unes respostes contundents davant de les amenaces, els insults, desqualificacions i aquestes situacions que ens trobem i que sovint doncs, es banalitzen o relativitzen sense una resposta eficaç de l'administració.